La Junta de Germandats i Confraries de la Setmana Santa d'Alzira ja ha donat a conèixer el cartell guanyador per a aquest any 2022. Nosaltres, des de Ribera Televisió, ens hem desplaçat fins a la seu de la Junta per a conèixer de primera mà tots els detalls d'aquest cartell. Amb nosaltres tenim el delegat de comunicació de la Junta, Àlex Puigvert. Què tal, Àlex? Hola. Molt bon dia. Molt bon dia. Bueno, Setmana Santa, que sembla que ja la tenim ahir, i un dels primers passos, com no, és donar a conèixer este cartell guanyador. Conta'mos de qui és i per quin títol porta. Sí, pues el primer premi del concurs de cartells se diu, baix el títol Alabanza a Dios, que és de José Melchor, i res, representa un Crist crucificat que l'envolta el que és la coberta de la creu coberta, mai millor dit, que tenim ací a Alzira, i com bé has dit, és el tret d'eixida de la Setmana Santa, perquè una Setmana Santa sense imatge tampoc és res, i per tant això pareix que comença ja a tirar endavant i anem començant ja donant a conèixer els premis del concurs de cartells. Aquest és el primer premi, que a més del premi econòmic, podem dir-ho així, òbviament és la representació, és la imatge d'esta Setmana Santa, però a més n'hi ha hagut un segon premi i un accèssit. Quins han sigut? Sí, pues el segon premi ha sigut, el lema se diu Cargando con nuestras cruces, de Adrián Cogollos, i després n'hi ha un accèssit que és el que anunciarà la tamborada local, que se diu Alzira viu la passió, també d'una xica de Sagunt. I, Àlex, quantes obres se van presentar en guany per a poder optar a aquest premi Serra Imatge de la Setmana Santa d'Alzira? Enguany ha incrementat un poquet més respecte a l'any anterior, un total de 20 obres, i aquestes 20 obres, si no recorde mal, estan al voltant d'uns 15 autors. Un total de 15 autors han presentat aquestes 20 obres, de les quals aquestes 3 han sigut les guanyadores. I el jurat, a l'hora de decidir-se, m'imagino que és una tasca molt, molt complicada. Quines coses té en compte per a finalment decidir el guanyador? La veritat que el jurat ens ha dit que ha sigut molt difícil, molt complicat, perquè la qualitat de tots els cartells era molt bona, i després sí que és cert que cada jurat, com puntua a nivell individual, vull dir, ells no se reuneixen un dia concret per a entre tots decidir, sinó que cadascú presenta les seues votacions i després se fa una suma per part de la Junta de Germandats. Hi ha jurat que prefereix que el que se mostre siga potser un estil més clàssic, un altre un estil més innovador, intenten que hi hagi representat alguna emblema d'Alzira, en el cas de la creu coberta, o emblemes típics de la Setmana Santa, com pugui ser el cas del segon premi, i les mans d'un natzarè agarrant la creu. I res, cada any també el que intenten és llevar-se un poc del que ha sigut l'any anterior, per a que tampoc siga una cosa que veig i diu, això me recorda a anys anteriors que ja s'ha fet, no? Buscar un poquet aquesta innovació i aquesta coseta que diga, este és el d'enguany, que res té a veure en el que s'ha fet els anys anteriors. Eren les paraules d'Àlex Puigvert, delegat de comunicació de la Junta de Germandats i Confraries de la Setmana Santa d'Alzira. Això només ha sigut el tret d'eixida d'este any 2022.